L'Assemblea de Roses d'Esquerra Republicana de Catalunya va aprovar nit per unanimitat la llista que presentarà les municipals del 28 de maig d'enguany, llista que donarà a conèixer en els propers dies. Doncs molt bé, dir que es van escollir per unanimitat, hi va haver voltant de 30 vots favorables a la llista i no hi va haver cap vot contrari, per tant doncs estem molt satisfets. Creiem que és una bona llista, per fer servir una expressió molt catalana, és una llista que fa patxoca, amb gent diversa, amb gent que segueix i amb gent que incorporem nova, i per tant en aquest sentit estem convençuts que serà una llista amb capacitat d'arribar a sectors molt diversos del nostre poble, i a més doncs, si guanyem, com nosaltres esperem poder guanyar, doncs també estem convençuts que serà una llista que permetrà donar un magnífic govern per gestionar Roses els propers 4 anys. Com em va dir l'altre dia amb el programa regidor, és una llista molt jove, no? No, una llista que hi ha gent de totes les edats, però on sí que hem tingut una especial cura a intentar tenir persones joves, justament perquè creiem que és un dels col·lectius que habitualment doncs, es té poc en compte, i fins i tot els col·lectius que habitualment ja es naturalitza que es tinguin poc en compte, i nosaltres creiem que no només han de ser protagonistes del futur de la ciutat, sinó que també han de ser protagonistes del present. Per tant, insisteixo, és una llista diversa, amb gent de totes les edats, però on també hem tingut especial dedicació a incorporar doncs, el nostre jovent. Vostè m'ha dit que de moment només coneixem un nom, el seu, el primer, el que encapçala la llista. La resta, com els iran fent públics? Doncs anirem fent públic a través de les xarxes socials un nom cada dia durant els propers dies. Avui es farà públic el primer, que en aquest cas és l'únic que ja se sabia, que és el meu, perquè doncs, a mi em van escollir com a candidat fa uns mesos, i a partir de demà doncs, anirem sabent el número 2, el número 3, el número 4, el número 5, i així successivament de la candidatura.